Jo us asseguro, amb tota la força de la força, que la força desconeguda existeix! Què és la força? És terrenal? O la força és espiritual? És transcendental o intranscendental? Que força, renyasco! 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 Com m'activo? Activa! Com m'activeu? Com m'activo? Renyasco! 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 Per molt que sembli que nosaltres estem, tenim habilitats, virtuts i gràcia. I força! Ja en tenim de força, ja! ¿Qué? ¿Qué es la fuerza? ¿Pero qué es? ¿Qué es la fuerza? La fuerza de un beso lo cura todo. Gràcies per venir! Estimat públic, encara que siguem molt forts i tinguem fortalesa i valor, estem limitats per un cub acceptat, però no gaire volgut. Ens uneix un vincle del que no ens en podem alliberar. Tenim un somni. Que tots plegats tinguem força per tenir força, per mantenir la força indefinidament. Ara veuran la força que tenim. Estem encantats de tenir-vos aquí de carn i ossos, asseguts, relaxats per explotar-vos una mica. I els ensenyarem la fuerza que tenemos.